Graduar-se a la Universitat Pompeu Fabra és un autèntic repte. Un camí ple d'obstacles i de premis. Però digueu-me, sou uns autèntics UPF maníacs? La sang de Pompeu Fabra corre per les vostres venes? I el més important, creieu que sou mereixedors del vostre títol universitari? És el moment de descobrir-ho. Senyores i senyors, benvinguts al concurs universitari més exigent de Catalunya. Comença el Pompeu Prix! El meu primer dia a la Pompeu va ser un autèntic desastre. Ho recordo molt maco. Jo estava molt nerviosa. No estava pas nerviós, estava molt content. Vaig arribar tard. Vaig perdre. Em vaig equivocar de classe. Bueno, que no t'ubiques, no? Respon ràpidament. Què és més fàcil? Aconseguir el títol universitari o entendre la numeració de les aules de la Pompeu? Entendre la numeració de les aules de la Pompeu és molt complicat. La flipes. Són molt complicats. Tens tres parts, no? L'edifici, la planta i la classe. Ai, em sento poc tan complicat. Si hagués de definir la Pompeu amb una paraula, crec que seria sacrifici. Familiaritat. Diversió. Ambició. Casa. M'he passat més temps aquí que a casa meva. Si no vius la Pompeu, no aproves. És que és així de clar. 9:30 classe, luego 2 hores en classe, otra classe. Tard a tot arreu. Prova de talent. Vull que m'ensenyis com ho fas quan arribes tard a classe. Bon dia. Ja seus. Nombre de carpetes que la Pompeu t'ha regalat durant tota la carrera. Una. La carpeta es como la muestra de que ibas a la Pompeu, ¿no? Yo creo que hay gente que si se la pudiera poner en la frente, se la pone en la frente. Hay que estar orgulloso de la Pompeu, así que todos estamos unidos. Hostia, tú eres de la Pompeu, yo también, tal. Sí que hay algo, Pompeu, que nos uneix. Prova visual. Qué Mira't aquestes tres fotografies. Vale. I digue'm en quin campus creus que estudiaria cadascun d'aquests personatges. El número 1, òbviament, és Ciutadella. Quan la gent et diu els de la Pompeu són uns pijos, es refereixen als de Ciutadella. El segundo diría Poble Nou, porque son más alternativos, més modernillos, més bohemis. El tercero, Guiri, que ha venido de Erasmus y que está un poco perdido, Ciutadella. He fet Erasmus. A Suècia. A Londres, Londres City. California, San Diego. A Liverpool. Vete a cualquier sitio, te lo vas a pasar bien. És una altra experiència, et fa créixer molt. I sobretot veure altres coses, però després tornar aquí. L'espai on més temps he passat, jo crec que és obligatori dir la plaça, Gutenberg. El sol, Torranta. I crec que són dos llocs que s'han de compaginar al 100%, perquè si no, fer 50-50. Por desgracia, que yo creo que un poco más la biblioteca que el bar. Sense dubte, és la biblioteca. Fent fotos de postureo, també. No m'escondo. És diària la foto que travessa històries d'algú estudiant a Ciutadella. Has de fer la foto. O sigui, si ningú sap que has anat a les aigües, no has anat a les aigües. És un lloc com una església, no? Aquí hi ha un espai, et sents petit i l'espai és màgic. Amb quin màgic nom és coneguda, per alguns estudiants, la Biblioteca de les Aigües? Hogwarts? La cola que hi ha en les aigües. Ve gent que ni és de la universitat. Tu arribes, veus un munt de papers, però zero puestos. Vull dir, hi ha vegades que no veus ningú. De ràbia, dices, este que se piensa que va aparcar aquí hasta que el quiera, no? Tendrían que poner una zona azul de la Pompeu o algo. No ho feu. Prova aduïda! Vull que escoltis això i em diguis què et recorda. Què és aquest soroll? Sí, l'he d'oia. Sí, clar que em sona. Hombre, estos son los típicos animales que los escuchas estando en clase. Però quin animal és? Yo creo que es elefante. ¿Es una foca o qué pasa? No sé, un monstre. És el lleó del zoo. Molt bé! Estàs adormint a classe i sona el lleó i dius, vale, m'he despertat. El cafè, per treure's una carrera, és essencial. La gente vivía con el café pegado a la mano, como si fuera el superglue. En prenia 3. 3 o 4. Máximo 4 o 5. El cafè està al mismo nivell d'importància que siguin los apuntes. Els apunts els deixo amics. Però hi ha gent que no els deixa. Hi ha gent que és molt rata. Mercat negre de punts. No te puedo decir nada. Yo no sé si això serà veritat. És una llegenda urbana, eh? Yo he vendido 40 euros el apunte a 10 personas. Ah, que saca pasta. Emprendeduria. Passem ara a una pregunta amb quatre opcions de resposta. Què és més dur? A. Travessar el desert amb anorac.
B, pujar a l'Everest amb crocs. C, trepitjar una peça de Lego. O D, la setmana 10. D, sens dubte. Lo que pasa con la semana 10 es que nunca las has contado. Arriba sense avisar. De repente llegas y es una historia que pone setmana 10. I tu, en quin moment ha passat això? Y dices, ¿cómo que setmana 10? ¿Qué es esto? Y dices, hostia, que tengo el examen la semana que viene. I no has fet els treballs que havies de fer. Has acabat tu vida social. Palillos en los ojos. En... No parar. Ara me estem plorant que no estudiant. Cuando acabamos exámenes, que bajas al patio y en una mesa hay más cervezas que gente sentada. ¡Prova de ball! Y la gente poniendo música, pidiendo birras y un ambiente de puta madre. Gente de todas las carreras. Y eso es como la isla de las tentaciones. Son festas impresionantes. ¿Cómo es diu la mascota de la Pompeu Farra? Pompis. Farro. Prova d'habilitat. Has d'aguantar en els teus braços tots els tàpers que t'has menjat al llarg d'aquests 4 anys. Nunca me encuentro un tàper que diga que era apetecible. Casi todo era bastante asqueroso. Els has d'aguantar amb força i quan no puguis més, surt corrents i fuig. Una sopa a ple juny i portava ketchup i maionesa dins de la sopa. L'hora del dinar és... m'encanta. Última pregunta. Una de difícil. Que si l'encertes, t'endús el premi. Però m'ho has de dir perfecte. Què és el programa Alumni? Amb quantes paraules? És un programa completament gratuït. I és pues, gaudir dels avantatges de la universitat, però ja no sent alumne de la Pompeu. Els mateixos drets, des de correu a CRAI, a poder llogar espais. T'ajuden també pues, a trobar una feina. A través del campus treball. I encara hi ha 1000 avantatges més. Mantenir el contacte amb antics companys, fer créixer la xarxa UPF, ser ambaixador de la universitat pel món. En conclusió, que això no s'acaba aquí. Estoy contento de terminar, però sé que voy a echar muchísimo de menos la universitat. El que més trobaré a faltar són els amics. Segur. Els amics són com la base primordial i fonamental de que et puguin ajudar, que et puguin estar al teu costat quan tens problemes. Gent amb la que riure, amb la que plorar. Toda esa unión, en el fondo, se va a echar mucho de menos. A la gente, la vida universitaria, lo que supone la esencia, que para mí la gente de la Pompeu, es lo que más vas a echar de menos. Voy a echar de menos el sentirme niña. En plan de eso. Solo estudiar y fiesta. Pero claro, no, porque hay que madurar. Afronto el futuro a mi ilusió. Amb una mica de por. Tengo muchas ganas de lo que va a venir, creo que son todo cosas buenas y la Pompeu m'ha dado las herramientas para que así lo sea. Noies, nois, sou uns autèntics UPF maníacs. Ho heu aconseguit. Aquí teniu el vostre premi. Ja sou graduats. Enhorabona! Des del primer dia em sento molt orgullosa i dic amb totes les lletres majúscules que estudio a la Pompeu. Moltíssima sort, nois. L'estimo molt i que gràcies per aquests 4 anys. Per mi ha suposat una experiència inolvidable. Enhorabona a tots. Me siento súper orgulloso de ser de la Pompeu y de esta universidad tan increíble. El campus, la gente, como aquí, en ningún sitio. Ai, se m'ha escapat una llagrimeta. Moltíssima sort i ens veiem en la pròxima edició del Pompeu Prix. Conduirà l'acte Roger Cassany, periodista, antic alumne i professor del Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia. Com esteu? Bé. Benvinguts, graduats i graduades. Us saludem i agraïm la vostra presència avui aquí. Saludem també els familiars i amics que us han acompanyat al campus i que ens segueixen des de les aules. I finalment saludem tots els familiars, amics i membres de la comunitat universitària que ens segueu a través d'internet. He de dir que em fa moltíssima il·lusió ser avui aquí i compartir amb vosaltres aquest dia tan especial. Avui celebrem el 27è acte acadèmic de graduació de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen el fi d'una etapa, el final d'una etapa, un adéu. Però no volem que avui us centreu en aquest aspecte. Volem que us centreu en tots els anys que heu compartit a la universitat i en tots els que vindran. L'audiovisual que acabem de veure és només una petita mostra de les vivències, les impressions i els records del vostre pas per la Pompeu. De fet, si no m'equivoco, algun dels protagonistes és assegut aquí entre vosaltres. Aquesta és una graduació diferent de la dels altres anys. Diferent perquè aquest any celebrem conjuntament la graduació de les promocions 2020 i 2021.
I és per aquest motiu que aquest any sou 3.000 graduats i graduades que assistiu, que vau assistir ahir, que assistiu avui, assistireu demà en els actes de graduació. Un aplaudiment molt fort per tots vosaltres i els que no són aquí. Els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en Ciències Polítiques i de l'Administració, en Global Studies i en Humanitats. Feta la benvinguda, l'acte continua amb la lliçó de graduació a càrrec de Pablo Simón Cosano, graduat en Ciències Polítiques i de l'Administració per l'UPF el 2007 i doctor en Ciències Polítiques i Socials per l'UPF el 2012. Actualment el Pablo és professor de Ciència Política a la Universitat Carlos III de Madrid i la seva lliçó porta per títol Una deuda con los dioses. Pablo. Bon dia a tothom. Abans de res, començar donant les gràcies a tots els estudiants, professors, autoritats i també als familiars que no són aquí a l'auditori per la seva presència. Per mi és un enorme honor el tenir l'oportunitat de participar d'aquest acte i dirigir-me a aquestes dues promocions de Ciències Polítiques i de l'Administració, Global Studies i Humanitats, als quals vull transmetre la meva més sincera enhorabona. Jo sóc ex-Pompeu i sé perfectament que no ha sigut gens fàcil arribar fins aquí. No hace ni 12 años desde que me gradué en esta misma casa y 7 desde que hice el doctorado. Y probablemente el que no tenga tanta distancia temporal con vosotros hace inevitable el que sea más fácil para mí ponerme en vuestra situación. No sabéis hasta qué punto estoy nervioso hoy al volver a evocar cuál era el momento en el que yo estaba ahí abajo, porque a la hora de la verdad todo el mundo sabemos que una gran proporción de vosotros está ahora mismo sumido en un enorme mar de dudas y de incertidumbres sobre lo que será su futuro. Y me gustaría hacer precisamente virtud de esta cercanía personal con vosotros, porque corremos el riesgo a que cuando uno mira su propia carrera profesional en el presente, pueda terminar pensando que los dilemas que encaráis ahora, la situación en la que os encontráis, no era para tanto. Que a la hora de la verdad uno toma perspectiva temporal y no pasa nada. Y qué cómodo es, sobre todo para la gente que ya peinamos canas, el pensar que todos los dilemas y las circunstancias en las que os encontráis ahora son cuestiones pueriles, una falacia en la cual de ninguna manera pienso incurrir hoy. Así que considero que en vez de empezar a haceros un discurso motivador diciendo que si os esforzáis mucho conseguiréis todo aquello que os propongáis, lo cual es radicalmente falso, o por ejemplo decir que no os preocupéis que cuando cobréis perspectiva temporal todo esto habrá pasado, lo cual tampoco es necesariamente así, me gustaría intentar brindaros algo útil. Me gustaría intentar hoy simplemente brindaros 7 claves modestas, muy sencillas, que tal vez os puedan ayudar a iluminar el camino que tenéis por delante. Y la virtud probablemente que tienen estas ideas sencillas es que como no las habéis pedido, las podéis desechar muy fácilmente, pero que si yo os las brindo hoy no es porque considere que estoy más capacitado que vosotros para saber lo que os conviene, sino simplemente lo hago con el ánimo de que intentéis no tropezar en las mismas piedras que tropecé yo cuando salí de esta casa. Primera cuestión o primer elemento que quería compartir con vosotros. La vida es contingente. Aferrados a la necesidad de certidumbre, los seres humanos tendemos a pensar que hay poderosos motores que mueven nuestra existencia. La historia, lo divino, lo material. Y sin embargo, nos resulta enormemente complicado reconocer que todo lo que nos pasa no necesariamente obedece un plan. Que realmente estamos expuestos a la dictadura de la casualidad. Y yo soy de los que piensa que asumir esa idea, que la vida es contingente y que nos van a ocurrir muchas cosas inesperadas, es algo que no nos libera de nuestra responsabilidad, sino que pone de manifiesto nuestro potencial. No caigáis en la autoayuda. Es verdad, no todo es posible. Sin embargo, igual que los salmones nadan contra la corriente del río, yo quiero recordaros simplemente que no sois agentes de terceros, que en última instancia vosotros podéis decidir. Segundo, el conocimiento es, como decía Schopenhauer, igual que aprender técnica de esgrima. Es muy posible que no sepamos si el duelo está bien o mal convocado, si hay buenas razones o no para cruzar espadas, pero en última instancia sabemos que solo gracias al conocimiento podremos desarmar a nuestros rivales. Siguiendo esta analogía, apegaos a los hechos, aferraos a la evidencia.
Utilizad la experiencia que habéis atesorado durante todos estos años, porque es verdad, no resolverá para qué empleáis ese conocimiento. La técnica no nos dice el porqué del duelo. Sin embargo, si empleáis ese conocimiento, es más probable que tengáis opciones de prevalecer. Tercero, la educación no nos hace felices, igual que la libertad tampoco. Sin embargo, probablemente solo gracias al conocimiento podremos identificar cuando nos encontramos frente a la felicidad. La educación es lo único que nos ayuda a expandir nuestros sentidos y a darnos cuenta de que no hay libertad más importante que la de la mente. Por tanto, el conocimiento no solo es algo práctico, algo orientado a los fines, sino que también es algo que nos ayuda a poner un pie en el estribo cuando nosotros queremos desarrollar todos nuestros talentos y ser autónomos como personas. Nunca dejéis de educaros, nunca dejéis de formaros, ni fuera ni dentro de las aulas. Cuarto, dado que el mundo en el que vivimos es abierto, abrazad el politeísmo. Reconozcamos el hecho de que el mundo es plural y cada cual habrá de decidir a qué Dios sirve, pero cautela. Eso hará inevitable que os encontréis con gente la cual quiera acomodar el mundo a tal como es ella y gente que, sin embargo, reconoce al mundo tal cual es. Intentad ser esta última persona. Sed curiosos y sed flexibles, que no es lo mismo que ser relativistas. Y sobre todo, cuando tengáis algo clarísimo, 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 dudad. Porque ya decía Terry Pratchett una gran verdad, y es que la verdad es cierto, está ahí fuera, pero las mentiras suelen anidar en nuestra cabeza. Quinto, un todo es mucho más que la suma de sus partes. Ya decía Kant que el ser humano tiene una sociable insociabilidad, o dicho de otro modo, que es verdad que somos individuos, pero que al mismo tiempo somos seres sociales y gregarios. Vivimos en manadas, así que asumamos esa tensión. Franz de Waal, el famoso primatólogo, ya demostró que los seres humanos tenemos exactamente la misma distancia evolutiva hacia el chimpancé que hacia el bonobo. Y los primeros son violentos y jerárquicos, pero los segundos son cooperativos y compasivos. Aprended a cooperar, porque esto permitirá desarrollar mucho mejor vuestro potencial. No estamos necesariamente destinados a competir. Podemos decidir. Explorad, por lo tanto, ese bonobo que también tenéis dentro. Sexto. Dice Mark Fisher que se nos ha hecho pensar que tratar a la gente como si fuera inteligente es elitista y tratarla como si fuera estúpida es democrático. Negad esa idea. Os aconsejo que tratéis a la gente como la persona inteligente que es, y eso implica que nunca penséis que se deriva ninguna posición de privilegio de vuestros estudios. Huid de la arrogancia intelectual como de la peste, porque no es más que soberbia mal llevada. Y recordad que, en última instancia, la persona verdaderamente inteligente no teme ensuciarse las manos. No existe contradicción entre la razón y la acción. Y es que ya lo decía Tucídides, la sociedad que separa a sus intelectuales de sus guerreros hará que los cobardes tomen las decisiones y los tontos luchen las guerras. Séptimo, pasión, responsabilidad y mesura. Estos eran los atributos que destacaba Max Weber de aquel que era considerado como el buen político. Y yo me pregunto, ¿acaso estos tres atributos no son los mismos que tiene que tener un buen profesional o un buen ciudadano? Es necesario que sintamos un fuego interior que nos empuja a hacer las cosas, esa pasión que da sentido a nuestra existencia. Pero también tenemos que ser lo suficientemente responsables para hacernos cargo de las consecuencias que se derivan de nuestras acciones. Por último, es necesario también ser contenido, ser templado. El cómo maridar esos principios es algo que solo podemos aprender con la práctica. Pero en cualquier caso sabemos que en ellos existe virtud. Estas siete ideas, ninguna de ellas, por cierto, brillante, pero tampoco absurda, no van a poder despejar el horizonte que se os viene por delante, que está cargado de incertidumbre, es cierto, pero también de posibilidades. Pero sí me gustaría concluir con una última cautela. Puede que, tal vez no ahora, quizá más adelante, miréis al resultado final de vuestras acciones e incluso que os vanagloriéis de que tras salir de la Pompeu Fabra habéis conseguido todos vuestros objetivos y os deis a vosotros mismos todo el crédito. A mi juicio, nada podría ser más equivocado. Y para reafirmarme en ello, permitidme una última reflexión de Michael Lewis que no he podido quitarme de la cabeza desde que la escuché en estos años.
En la vida, no os dejéis engañar por los resultados. Los resultados, si bien no son totalmente aleatorios, contienen una gran cantidad de suerte. Así que por encima de todo deberéis reconocer que si habéis tenido éxito en la vida es porque también habéis tenido buena fortuna. Y la buena fortuna conlleva una obligación. Tenéis una deuda. Una deuda no solo con los dioses que os la concedieron, sino sobre todo una deuda con aquellos que son menos afortunados que vosotros. Heu passat uns dels millors períodes de la vostra vida i si us ha equipat aquí a la Pompeu per estar preparats per cavalgar les contradiccions del món que ve. Ara feu servir els vostres talents no només per ser millor vosaltres, sinó sobretot per fer un món millor a totes aquelles persones que us envolten. Graduats, graduades, enhorabona, aneu per feina. Gràcies. Moltes gràcies, Pablo, i moltes gràcies també al cor de l'UPF i a la seva directora, l'Aida Vera, que han interpretat, i de quina manera, Barbara Ann, de Beach Boys. I ara arriba el moment que tots estàveu esperant. En aquesta sessió seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades de les promocions 2020 i 2021 de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials i de la Facultat d'Humanitats. Un apunt. Com sabeu, aquest any hem d'evitar al màxim els contactes interpersonals per prevenir els riscos de transmissió de la Covid. I per aquest motiu us lliuraran el diploma al peu de l'escenari i quan pugeu aquí i rebeu el reconeixement de les autoritats, s'ha d'evitar l'encaixament de mans i qualsevol altre contacte físic. Això no treu que les autoritats, els vostres companys i companyes i segurament també els familiars i amics que ens segueixen per internet us aplaudeixin enèrgicament. I vosaltres també.
Per cert, veieu aquella càmera d'allà? És la vostra càmera quan pugeu a l'escenari. Ahí lo dejo, ¿vale? Com va dir aquell. Fets aquests aclariments, comencem pel grau de Ciències Polítiques i de l'Administració. Per això demanem que pugin a l'escenari Pablo Pareja, vicerrector de Professorat i Relacions amb la Comunitat, Toni Luna, vicerrector d'Internacionalització, i Miquel Salvador, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials. Comencem, doncs, pel grau de Ciències Polítiques i de l'Administració. Primer de tot, pujaran a l'escenari els graduats i graduades en Ciències Polítiques i l'Administració de la promoció 2020, que són Bernat Alcover Trullols, Gaizkane Apodaca Paricio, Carlos Artola Madrigal, Paula Asensio Puig, Cristòfol Badenes Goterris, Cristian Baena Sánchez, Pau Bagó Batlle, Xavier Batalla Minguell, Marc Vigata Fonseca, Mireia Cabezas Ponce, Alexia Camps i Espelta, Sergi Canaval i Albella, Bruna Canyada Roca, Pau Carbonell Muñoz, Sílvia Castillo Salvador, Ruth Cauyola del Campo, Eduard Corbera i Pano, Jonàs Corrons Martí, Judit Cuscó i Cendra, Adrià de les Heres Vidal, Abril Favà Ubach, Júlia Fabregó Prat, Javier Fernández Navarro, Àlex Fornells Mateu, Núria Fuster Cortés, Francisca Gamundi Penwill, Marina Garcés Espax, Norman Roberto García García, Cèlia Garreta Besora, Ignacio Ger García, Eduard Givet Casanovas, Josep Adrià Gil Buch, Montserrat Gironès García, Andrea Gómez Romero, Antoni Gómez Suau, Carlos González Muné, Laia Gonzalo Aiza, Javier González Ortuño, Clara Gràcia Baró, Anna Grau Puigdomènec, Arnau Guitart Prat, Guillem Gutiérrez La Sala, Martí Herrero Piera, Héctor Hidalgo Muñoz, Max Gené Piera, perdó, Oliver, Elia Jornet i Colobret, Ingrid Lensing Pons, Arnau López Favón, Clàudia López Ferrer, Òscar Marco Ponce, Clàudia Martínez Muñoz, Didac Mas Arco, Max Antoine Massanet i Palacios, Marta Mata Curto, Joan Ruslan Mateu Valentines, Anna Mara Meyer, Antonio Daniel Mercadal Guillem, Santi Millán Hernández, Esteve Montllor de Múrcia, Júlia Muñoz Esteban, Marta Nin Santander, Sílvia Norte Mercader, Xènia Olives Castelló, Maria Ortega Guillem, Sara Ortiz Toledo, Cristina Osorio Mon, Irene Palau Seiges, Oriol Payà Major, Sara Pérez Petit, Carla Piñera Pons, Bernat Puertas Sorrellés, Rubén Pulido González, Adrià Relats García, Daniela Robert Carreño, Irene Rodríguez Fuentes, Agnès Salleres Mercader, Gerard Sanahuja i Jiménez, Víctor Sánchez Tubío, Paula Sarabia Saladier, Francesc Cerdà Bitxeto,
Sandra Sagarra González. Jordi Soldevila Jiménez. Marc Sullà Camproví. Carla Tor d'Orca. Adrià Tubert i Bahí. Alba Vallès Rodríguez. Sandra Vidal Rodríguez. Oriol Villoria i Mor. Jan Weil i Sunyer. Alba Zorera Martín. I jo tinc un altre nom apuntat, que és la Paula Asensio Puig. Enhorabona, un fort aplaudiment a tothom. Vinga, Paula. I cridem ara els nous graduats i graduades en Ciències Polítiques i de l'Administració de la Promoció 2021, que són Jordi Abel Llimargues, Federico Acarregui Pascual, Laura Agustí González, Raquel Alcántara Cisneros, Miquel Alcàrria Llaneres, Pau Álvarez Aragonès, Alexandra Álvarez Romero, Ranuix Maria Araquilian Manukian, Adrià Aranda Vilés, Eduard Artero González Moreno, Laura Auberni Salvador, Martí Badell Pascual, Xavier Ballester i Pla, Clàudia Barrera i Piñeiro, Jordi Vallès Tolosa, Meritxell Beltrán Alfonso, Àritz Blanco Antúnez, Anna Bulló Pallàs, Carles Calabuig i Minyana, Mariona Campanya Guitart, Jordi Camp Juncà, Marc Canal Bussoms, Enrique Caradona Friedeberg, Anna Carles Martín, Laura Cacerres Capdevila, Sergi Castro Ontiveros, Daniel Cifuentes Rodas, Guillem Claveria Boix, Oriol Colom Serra, Lídia Crego Pérez, Carla de la Roja Lázaro, Francesc Delgado Mas, Ayar El Hawari Eloahac, Marcel Enric i Bueno, Martí Esteve i Valllosera, Arnau Fandos i Vendrell, Alba Fernández García, Josep Fiol i Famènia, Enric Fortes Morel, Marina Freixas Arnau, Alejandro Gámez Benedicto, Sofia Gil Mora, Gerard Jiménez i Aixalà, Bernat Girabal Tallada, Víctor Hermoso Villanueva, María Ibáñez Lechado, Pau Illa Soler, Isma Amaria Leflec, Abel León Auvarell, Irene Llevat Torra, Diana Llevat Torra, Alba Llopis Casanova, Biel López Ginesta, Gina Lucea Verdés, Marc Macià Rodríguez, Núria Marqués Cortadellas, Ariadna Marquina González, Anna Martí Pérez, Sara Martín Bautista, Maria Martorell Aguiló, David Matilla Martín, David Maya Prieto, Berta Mer Sinderman, Aina Mercader Gili, Pablo Mérida Coloma, Oriol Mestres Badosa, Filipa Mladenova Mladenova, Josep Moll i Llanes, Ramon Morales Sánchez, Maria de Lluc Muñoz Canyelles, Carles Ocaña i Pallarès,
Enric Oliveres i Figueres. Mariona Pazos Rovira. Raúl Pecoustán Arnaiz. Caral Pedemonte Nualart. Núria Pérez Millán. Helena Pérez Vendrell. Miquel Piqué Montagut. Jordi Planas Martínez. Ana Maria Puig de Rajols Triador. Maria Puyuelo Delgado. Olga Ràfales Albiach. Laia Requesens i Rull. Isabel Riba Caldés. Isabel Riba Caldés, Maria del Mar Riera Garau, Laia Rodríguez Busquet, Aleix Rodríguez Luna, Jordi Ros Closa, Anna Rosselló Alvesa, Pol Xalvier Salvador Pérez, Ivan Santos Matas, Andrea Sebastián Fernández, Ricard Segura i Lozano, Amadeu Serra García, Elena Serrana Delgado, Pere Silviente Quintín, Javier Sotelo Gimferrer, Alexandra Malcom Sobranya Estatge, Francisco Tonón Axman, Julià Tudó Sisquella, Maria Tugores Isern, Marta Urgellés Gil de Sola, Álvaro Utiel Matencio, David Evangelino Vázquez Cuadra, Carlota Victòria i Pujades, Arnau Villà i Martí, Arnau Vinyegles Barba, Mishba Yusuf Begum i Pau Abadal Vila. Un aplaudiment per tots. Enhorabona a tots. I fins aquí els graduats i graduades de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials. Per això agraïm la presència de Miquel Salvador, degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials. Continuem amb els graus de la Facultat d'Humanitats. I demanem, per tant, que pugi a l'escenari Josep Maria Castellà, degà de la Facultat d'Humanitats. I comencem amb el grau en Global Studies. Primer pujaran a l'escenari els graduats i graduades en Global Studies de la promoció 2020, que són Lucía Aizpiri Sarriegui, Marina Amorós Uller, Laia Engrill Parelló, Joan Balcells i Oliveres, Lola Berna Gascón, Javier Callejas González, Alba Calvo i Cruixent, Diego Manuel Camino de Lucca, Aida Casanovas i Oliveres, Marc Casas Cachinero, perdó, Joana Coll Borràs, Martín Cruz Echeverri, Aris Dugas Chavarría, Iris Egea Quijada, Maria del Mar Escarpenter i Carmona, Maria Alba Escarra Pont, Maria Fàbregas i González, Irene Fernández Pleguezuelos, Mar Figueres i Boronat, Maria Fossas i Sala, Nona Galbany i Gómez, Manuela García Cure, Claudia García Zaragoza, Mariona García Arboz i Mata, Manel Gispert Montserrat, Sasha Mamelantane Gonesquera, Carla Jiménez i Puigdevall, Andrea Lamoso Galindo, Erendira León Salvador, Meitula Longcumer,
Núria López i Gavaldà. Adrià Montserrat i Piulacs. Marina Moreno Navarro. Andrea Navarro Blanco. Matthew Patrick O'Malley. Berta Prat i Gasull. Laura Puente i Areu. Víctor Raduà Carnicer. Helena Robert i Campos. Marta Rodó Masriera. Camil Rosselet. Juliana Rueda San Pedro. Irina Sami Cucurull. Maria Elisa Serra Pompei. Albert Solanes Valldaura. Marta Soliño Fernández. Laura Torres Monà. I Laia Angrill Perelló. Enhorabona i un fort aplaudiment. I a continuació cridem els nous graduats i graduades en Global Studies de la promoció 2021, que són Gemma Alborg Nadal, Jordi Anglada i Oliva, Elixabet Arrieta Altolarrige, perdó, Adrià Arroyo Díaz Monera, Mamadou Camara, Jordina Camps i Bosch, Berta Musta Capdevila Ergueta, Maria Paula Cosachou Malherba, Zaira Cruz Tomàs, Maria Javallí Granell, Julieta Anyul Isi López, Sui Jin Lin, Júlia López García, Raquel López García. Podeu aplaudir més, eh? Que no s'us sent. Carlos Maroto Pérez, Caterina Milla Balada, Musa Obet, Maria Oderiz Sánchez, Lídia Pujol Calderón, Olaya Rojo Vázquez, Arnau Salazar i Gironès, Zora Golden Yard Schoner, Adrián Rafael Vázquez Vicente, Sofía Weinstein Campos i Ander Zavala Gómez. Aplaudiu molt poc, heu d'aplaudir més, no s'us sent. I acabem el lliurament de diplomes i la desfilada amb el grau d'Humanitats. Cridem primer els graduats i graduades en Humanitats de la promoció 2020, que són Eric Albert Pérez, Irene Alcalá Saiz, Elías Berniol Llurda, Eduard Boada Llurda, Irene Bosch Moral, Gerard Cascarrilla Guasc, Núria Coma Sánchez, Sara Costa Puig, Elena Cuadrado de Santiago, Clara de la Torre Fernández, Elisenda Escrivà Serra, Mar Fonellet Fugassot, Ferran Fusalba Rosselló, Aina Galbany Soler, Marta Girabal Noguera, Joana Gispert Benditxo, Núria Gorrera Planes, Iñaki Iraeta Aguirre, Cristina Lanau Calvo, Laia Llorenç Viladric, Marina López Güell, Álvaro Madero Rodríguez, Bruna Maneja Juventeny, Berta Martell i Alonso, Carles Martín Masiques, Clàudia Martínez Gobernado, Mar Meruelo López, Milut Mohtari Ballester, Cristina Nieto i Mancho, Alejandro Peinado Escriche, Caral Penedès Fradera, Lídia Pino Sánchez, Maria Isabel Quero Càrcel, Aleix Rodríguez García, Abril Sánchez Ribas, Clara Sánchez Crespo Pifarré,
Erika Taylor Pujador, Farnés Torra Carandell, Sara Valls Galcerà i Andrea Walsh Capdevila. Un fort aplaudiment. I finalment, cridem els nous graduats i graduades en Humanitats de la promoció 2021. Esther Alegre Ventura. Aplaudiu, aplaudiu. Joana Amengual Aguiló. Mònica Arnau Piculla. Andrea Arnau Rubio. Judit Arribas Pérez. Guillem Ventolà Panyella. Arnau Batalla Callau. Carlota Benzimal. Imma Blanc Morales. Alberto Blasco Lisa. Maria Bombardó Soro. Irina Bosch Inglavaga. Hanna Cristina Cabanas Popove. Cora Camarena Gil. Aylen Camero Colussi. Clara Caralp Serret. Gabriel Carandell Boluda. Jordi Carbonell Sardan. Clara Carmona Carol. Maria Carmona Zambrana. Eva Castells i Rigall. Javier Castillo Medina. Arnau Chamorro Mollà. Júlia Cortés Clua. Marta Costa Costa. Borja Cruz Gámez. Artur Quadrada Massanet. Inés de la Puente Rakosnik. Sara de San Eufrasio Novo. Judit Delgado García. Claudia Díaz Fernández. Alejandro Domínguez Salsas. María Escolar Sánchez. Marta Estalella i Notario. Marina Forés Freixas. Margalida Galmés Bové. Abril Galobarda Rossell. Berta Galofré Claret. Xavier García Cucurell. Ana García Martínez. Maria Garín Vázquez. Mireia Giver Rubio. Arnau Giral Álvarez. Sílvia González Ibáñez. David González Ventejo. Paula Hernández Carbajo. Iván Hidalgo Moya. Teodora Tania Irte. Lorena Iglesias Nocea. Maritxell Lutxena Calpe. Tachan, tachan. Podeu aplaudir, eh? Sònia Martín Sánchez. Sara Martín Sánchez. Aloma Massip Cubells. David Mangual Gascón. Guillem Mestres Monforte. Bucuriosif Minorescu Iancu. Bàrbara Molina Gómez. Anna Montañez Peix. Nora Ortega Rivilla. Neus Panyella Borràs. Clàudia Pérez Borràs. Judit Pujivet Semis. Clara Quintana García. Raquel Ramírez Espejo. Bernat Raé i Fernández. Júlia Riera i Guilana. Alejandro Íñigo Rossell Daza. Tània Rosselló Sabater. Núria Ruiz de Mendoza Rabassa. Clara Esbieta Salvador Calatayud. Laura Santos Puig. Kènia Sanz Jiménez. Andrea Segura Bravo. Guarda Sobi. Núria Sol i Losada. Núria Sorrell Rafart. Jordi Torrents Ancianes. Estel Triola i Artigues. Judit Vallès Tolosa. Mar Vallverdú Berniol. Guillem Vicenç Iusfi. Naila Vico Moll. Alba Vilanova García. Carolina Vives Nadal.
Ivet, Zwarko i Pou. I Rita, Roig, Panagnina, la Mall Barberdú Berniol i la Carme Matamala i Roig. Enhorabona. Aplaudiu, aplaudiu. Bé, fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els graduats i graduades. I agraïm la presència a l'escenari de Pablo Pareja, vicerrector de Professorat i Relacions de la Comunitat, Toni Luna, vicerrector d'Internacionalització, i Josep Maria Castellà, degà de la Facultat d'Humanitats. I ara és l'hora dels parlaments dels graduats i graduades, que adreçaran unes paraules a tots els seus companys, familiars, amics i professors en nom i representació de les promocions 2020 i 2021. Us els presento. Núria Marquès Cortadellas i Jordi Camp Juncà, graduats en Ciències Polítiques i de l'Administració. Podeu aplaudir. Manuela García Cure i Musa Obet, graduats en Global Studies. I Berta Galofré, Claret i Bernat Raé Fernández, graduats en Humanitats. Endavant. Hola. Ja? Sí? Sí? Se m'escolta? Vale, genial. Bueno, benvolgudes i benvinguts companys. Uau, després d'un any i mig, per fi ens podem veure les cares en persona. Ha estat un quart any, marcat per la pandèmia, que ens va treure la possibilitat de passar i gaudir l'últim any junts. Però per fi ho hem aconseguit, ens graduem. Per acomiadar aquests quatre anys plens de moments i de records, deixeu-nos dir-vos unes paraules. Sincerament, em costa creure que ja fa quatre anys del primer dia que vam començar la carrera. Sembla que fos ahir el primer cop que ens asseiem en una aula de la Pompeu i l'encara no consellera Tània Verge ens feia un repàs de com citar la bibliografia i ens preparava per començar l'endemà mateix una vida plena de classes magistrals, grups de seminaris, plans docents, lectures de PDF i debats, debats i debats de la mà de grans professors i alumnes. N'hem arribat a veure de tots colors, però també s'ha de dir que hem enganxat uns anys força especials. Sense anar més enllà, una setmana després de començar la uni, es trenquen quatre cotxes de la Guàrdia Civil i es comença una de les onades de mobilitzacions estudiantils més importants de la història recent. Una bona iniciació a la vida universitària. Yeah. Va ser una bona iniciació a la vida universitària que ens va portar 1.000 vagues i canvis d'hora de seminari. Almenys no es van cancel·lar les Pompeu Farres o les cervesades, part imprescindible de la nostra vida universitària, que vam poder gaudir només durant mig any fins que es vam haver de confinar a casa. Espero almenys que quan tot això acabi, les noves generacions ens deixin anar a recuperar l'any de farra perdut. Han estat quatre anys plens d'esdeveniments que ens han fet reflexionar molt i ens han donat un valor afegit com a politòlegs, despertant encara més l'esperit i l'anàlisi crítics. Hem viscut mobilitzacions estudiantils que mai havíem vist i nosaltres vam tenir l'oportunitat de viure-ho, de dir la nostra, de despertar la capacitat de reflexió i esperit crític. Han sigut moments difícils on, fins i tot, entre nosaltres, hem tingut discrepàncies, però sempre ho hem fet des del respecte i tornant sempre a tenir un bon ambient de companyerisme. S'ha de dir, però, que aquests dos últims anys han estat molt estranys, perquè amb el confinament no hem pogut gaudir la vida universitària com haguéssim volgut. La universitat no només és un lloc on estudiar, sinó que és un lloc on trobar la teva ambició, els teus hobbies, les teves inquietuds i, per descomptat, on coneixes gent que val molt la pena i amb la que espero ens trobem amb la nostra vida professional. Sabem que és una llàstima haver acabat la universitat així, sense haver pogut acabar de gaudir de la vida universitària, de les farres, de quedar a estudiar a les aigües, de quedar al bar, de les classes magistrals i els seminaris presencials. Però sense cap dubte estic molt orgullosa d'aquests quatre anys, d'haver pogut conèixer a cadascun de vosaltres, d'haver-nos pogut ajudar, debatre i estudiar junts.
La universitat t'ensenya molt més enllà dels coneixements teòrics. T'ensenya a respectar idees diferents i et dona un altre punt de vista. Sens dubte, vosaltres sou els millors companys que podríem haver tingut i uns politòlegs excepcionals. Agrair també a la Universitat i a la Facultat de Ciències Polítiques, degà, coordinador del grau, professors, tot el suport que ens han donat i tot el coneixement que ens han transmès. Fent una anàlisi ex post, que diríem a polítiques públiques, crec que no podem negar que aquest grau ha tingut un impacte positiu a les nostres vides i ens ha deixat plens de moments divertits, com ara les abogerades campanyes de delegats, els inacabables debats de WhatsApp o al bar sobre temes random, així com algunes explicacions de professors que ens han fet despertar idees noves o fins i tot canviar la nostra forma de pensar. Dit això, només queda una cosa per fer. Felicitar a tothom per haver arribat aquí i desitjar molta sort en la vida i que tant de bo ens tornem a veure. Plagiant una mica el que deia un professor de la nostra casa, a la Pompeu no hi ha ni bons ni mals politòlegs, n'hi ha de bons i de millors. Molta sort a la vida i feliç graduació. Us l'heu guanyat. Chicos, vamos a romper un poco. Quiero hacer algo, ¿vale? Vamos a romper un poco la tradición. Quiero hacer un selfie con todos, un sí. Osfi, ¿vale? Un selfie. Vale. Y... Perfecto. Dear students, parents, teachers, guests, and people watching online, Omonainja, I thank you for coming here to celebrate with us today. I thank you for all those who made it possible to be seated where we are today. Finally, I thank God for always being faithful. It is an honor for us to be representing all of you, our classmates, such extraordinary people, without boundaries, with open hearts and open minds, with their minds in a roller coaster of emotions for everything lived in this last year that has transformed our lives and paths. So everyone, yesterday I surprisingly had visions of the future. I was surprised when it came this morning and knocked at my door. Now, some of you are thinking I'm going crazy, but just listen to me. When the future knocked this morning, I urgently opened the door and offered coffee. The future wore the hat the size of an aula 40. I could never have guessed it came this quickly. So bad for the many to-do lists that will never go finished. When the future knocked, it called our name, the name of a generation born determined to want to change things, the name of students born global, studying global studies. Born determined to see justice prevail no matter what. Born determined to bring every wall of Jericho down because every trumpet is seated right here in this room. Now, when the future knocks, you must understand that vision becomes blurry, becomes like the midpoint between tipsy and passing out. When the future knocks, you see the mother in Afghanistan crying still. You see the girl starving from hunger, the boy waving a flag that he does not fully understand. The future looked like unprepared lemonade, sour enough to still have taste. Now, when the future knocks, when it knocks, the silent voices still voice out, truth reveals itself just like on a tree. The waves of progress come crashing down generation after generation. When the future knocked this morning, I was seated right where you are, under this fine institution. It worked. Just like how we walked into here 3 years ago. Today, when the future knocked our door, llegamos a este reencuentro que nos regala la vida durante una de las crisis más grandes que ha vivido la historia moderna. Aquí, en este lugar, nos preparamos para enfrentarnos a un mundo sin fronteras y nos lanzamos a descubrir nuevas culturas, personas, idiomas, historias.
Nos vamos de la UPF llevándonos lo mejor de este grado Global Studies, que nos permite hoy ser conscientes de la realidad global a través de los fenómenos mundiales durante la historia. Hoy puedo decir con seguridad que somos personas conscientes de la situación mundial, las problemáticas, las desigualdades. Y nos convertimos hoy en agentes de cambios para la transformación desde donde quiera que nos encontremos. Amigos, hace 4 años llegamos a este campus con muchas expectativas y sueños. Hoy confirmo y les quiero compartir que mis grandes maestros en este recorrido de vida y aprendizaje han sido 3. La empatía, la comunicación y el miedo, ¿quién lo diría? La empatía transforma nuestra manera de asumir, ver y sentir la realidad del mundo. La comunicación nos conecta y nos acerca. Y por último, el miedo, una energía que todos los días nos reta a todos a transformarla para convertirla en un motor de coraje, de valentía y superación, para así llegar a donde nos propongamos. Sin duda alguna vienen retos y dificultades, pero hoy somos más fuertes por todo lo que nos ha correspondido vivir. Sigamos creciendo y construyendo nuestros sueños. Espero que cada uno de nosotros logre poner al servicio de nuestras comunidades lo aprendido y deseo que todos de verdad sean felices. Now guys, to be honest, the future did not knock this morning alone. It keeps looking every day for people just like you, for me, for Global Studies students. Bon vent y bon amar per a tots. Gracias Barcelona, gracias Universidad Pompeu Fabra y profesorat. Hola. Torna't a les mans. No. Jo no sé si m'escolto, eh? Sí, ara sí. Ara. Sóc jo. Sí. Bé. Comencem. Som-hi. Vale. Fer humanitats és abraonar-se a la intempèrie, a l'abisme. Col·locar-se enfront d'un esvoranc terriblement fascinant. Tremendum et fascinans. Una mena de sublim atros que, si afortunadament ve acompanyat de l'eros platònic, pot enlairar-nos i contemplar momentàniament el món de les idees. Però ens interessa contemplar les idees? Potser la pregunta adequada seria des d'on les podem contemplar, les idees? O per què les contemplem? O què hi busquem en elles? Aristòtil ens diu que l'home desitja el saber per naturalesa. Un desig obstinat que, com ho va fer Èdip, pot causar-nos certa destrucció i la descoberta d'un fatal destí. Quin preu té la revelació del misteri? Continuem en aquell tremendum et fascinans. Sabeu quines van ser les darreres paraules de Goethe? Llum, més llum. Com si la revelació de l'enigma fos en aquesta llum. Però què s'hi amaga en ella? Faust es va vendre l'ànima per tal de descobrir-ho. Nosaltres, de moment, no hem fet cap pacte amb cap coach. I per tant, encara no tenim cap resposta. Tremendum et fascinans, eh? Ho recordes? Terriblement fascinats, la recerca d'aquesta llum ens fa lliures. Sapere aude. Ja ho sabem. On hi ha el perill, apareix també la salvació. George Steiner ens deia que la universitat és aturdiment. És un sacseig que ens encomana l'estudi, la recerca d'un temps que sembla posthistòricament perdut. I és que la universitat ha estat l'espurna que irremeiablement ha encès en alguns de nosaltres el desig d'aquell vell lumínic instant tràgic. També, i aquesta vegada en paraules de Pierre Hadot, la comprensió, en aquest cas, de l'estudi de les humanitats com una mena, com una manera de viure. Ara hem tornat l'òcul de la càmera, mentre ens busca. Si ens, sí, ens hem fascinat, potser vosaltres no, eh? Però què hi farem? Certament, ni tu ni jo trobarem ja endins aquest misteri lumínic. Tot i així, almenys nosaltres sortim d'aquest campus una mica il·luminats, una miqueta. Terriblement espaiats. Sempre molt més lluny. Visca la Terra. Visca el català. Visca la Fabra. I llum més llum. Veieu que arriba.
aixequem. Ah, vale. Una banda per aquí, no? Ah, per aquí. No, però tinc allò. Moltes gràcies, Núria, Jordi, Manuela, Musa, Bernat i Berta, per aquestes paraules. Però compte, hi ha més persones que us volen felicitar per la vostra graduació. Aquí en teniu una mostra. Graduades, graduats, famílies, professorat, personal de gestió, la data d'avui és una data molt esperada i desitjada per tothom. En primer lloc, per la promoció 2021. Aquest grup us gradueu avui després de superar un curs marcat per les dificultats d'estudiar, aprendre i desenvolupar la vostra vida acadèmica en temps de pandèmia. A l'UPF ens hem adaptat a aquest nou escenari i gràcies a la vostra col·laboració hem pogut mantenir els campus de la universitat com a espais segurs. Però la data d'avui és també molt desitjada per la promoció 2020, també resilient a aquesta situació tan complexa. Finalment, podem celebrar la vostra graduació de manera presencial. Enhorabona, doncs, aquestes dues promocions. I una salutació cordial per a familiars i amics i amigues. L'acte d'avui és també per vosaltres i de ben segur sou darrere la pantalla donant suport als nous graduats i graduades. Aquest curs us gradueu 2.087 estudiants de grau de la promoció 2020 i 2.012 estudiants de la promoció 2021. Si el fet de graduar-se ja és meritori per si mateix, fer-ho en època de pandèmia, amb totes les dificultats que això implica, és una gran fita i ens n'hem de sentir tots i totes molt orgullosos. És en els moments de crisi on aprendre i formar-se és més necessari que mai. I si alguna cosa ens ha ensenyat aquests dos darrers anys és que el coneixement és el millor pla de contingència. Ara encareu un altre repte i és endinsar-vos en el mercat laboral, que és tan incert, complex i volàtil com ho pot ser la pandèmia. A la UPF us hem donat les eines necessàries per fer front a aquests reptes futurs. La nostra missió és formar bons i bones professionals, però també persones responsables i compromeses, que promoguin la innovació i la transformació social en la seva tasca diària. Avui passeu a formar part de la comunitat d'alumni i esdeveniu ambaixadors i ambaixadores d'una universitat que, a través de la seva recerca, transferència i transmissió de coneixement a les aules, vol impactar i contribuir a la millora del benestar de les persones i del planeta. Esperem i desitgem que porteu aquesta ensenya amb orgull i feu vostres els valors socials, mediambientals i de compromís amb la cultura que impregnen la nostra institució. També volem pensar que el vostre camí i relació amb l'UPF no acaba després de l'acte d'avui. Volem continuar sabent de vosaltres, dels vostres projectes i les vostres inquietuds. I qui sap, potser retrobar-nos en un futur com a estudiants d'un altre programa o com a docents. Us volem felicitar de nou per la vostra graduació i recordar-vos que la UPF és casa vostra. Sempre hi sereu benvinguts i benvingudes i sempre us farem costat. Els vostres triomfs i èxits són també els nostres i sempre els viurem amb orgull. Felicitats. Moltes gràcies per confiar en la nostra universitat i fins aviat. Una salutació al rector i a tota la comunitat universitària i enhorabona a tots vosaltres, graduats i graduades, en nom del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit productiu, la Universitat Pompeu Fabra rendeix comptes de la seva feina. Vosaltres, com a ciutadans, també ho haureu de fer. Heu tingut el privilegi de poder gaudir d'una ensenyament públic i de qualitat. Tingueu present la necessitat de retornar a la societat això que heu rebut, com també contribuir al desenvolupament de la universitat perquè pugui seguir fent aquesta tasca amb qualitat i amb els mitjans necessaris per a properes generacions. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Portareu amb vosaltres l'empremta del que heu après aquí. I no parlo només del coneixement, sinó parlo d'actituds davant la vida. Parlo de mantenir la fam per aprendre, de ser curiosos i crítics, de viure amb responsabilitat i ètica, de no perdre mai la passió per viure. Com deia Albert Einstein, la imaginació és molt més important que el coneixement, perquè el coneixement es limita al que sabem i al que entenem,
mentre que la imaginació ens obre el món sencer a tot allò que podem arribar a conèixer i entendre. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i esperit crític, que defugin el fanatisme, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món. Comptem amb tots vosaltres, no ho oblideu mai. Moltes felicitats a tots i a totes. Global Studies, congratulations everyone. I'm very happy for you, I'm very proud of you. Thank you for putting up with me. And yeah, I can't wait to see what you do next. So please keep in touch and enjoy and good luck with everything else that comes. Des del SACU us volem agrair tots aquests cursos que ens heu fet. Emocionar amb les vostres actuacions. Ser una universitat més solidària. Gaudir de les victòries esportives. I argumentar i convèncer. Molta sort i esperem poder compartir amb vosaltres tot això i molt més. Un, dos, tres, Pompeu! السلام على من درس اللغة العربية، السلام على طلاب جامعة بومبيو فابرا، ألف مبروك. مغردات مولي كومبارتير ان فوزالتراس اكيد تيم كوم بروفيسورا. اوس ديزيجو مولتا سورت ان توت سو ألس مليورس. انتم حبيبي. مع السلامة. Moltes, moltes felicitats a tots els estudiants que aquest any es graduen de la Pompeu i, si m'ho permeteu, en especial als meus estudiants. Sortiu i mengeu-vos del món. Bé, ja va acabat, aquesta carrera que al final s'ha convertit en una mena de carrera d'obstacles no previstos quan vam començar, però, en fi, aquí esteu. Ara teniu nous projectes que espero que pugueu realitzar i no us oblideu, en fi, de posar en pràctica una de les coses que heu après aquests anys de carrera i entre tots i totes aconseguiu fer un món una mica millor que el que tenim. Felicitats. Felicitats a tots i a totes. Como recordáis, Aristóteles decía que el objetivo de la vida humana es la felicidad y que esta viene de seguir aprendiendo, de crecer como persona y de trabajar por mejorar la sociedad. Así que, sed felices y enhorabuena. Hola a tots, sóc la professora Mireia Trencs i alguns m'haureu tingut a l'assignatura d'anàlisi del discurs o d'espais interculturals, llengües i identitats. Us vull desitjar el millor en el vostre futur professional i personal. I recordeu, estareu en un món multilingüe i multicultural com el que hem estudiat a les nostres assignatures. Una abraçada a tots. Hola, una última vegada, benvinguts i benvingudes a les matemàtiques. Molts felicitats per acabar amb la carrera i bona sort amb tot fora de la universitat, perquè el món ens mirarà. Aristóteles decía que el único regalo material que los padres deben de esforzarse para darlo a sus hijos es la educación. Y en el segundo lugar, que la educación no acaba nunca, que dura tanto cuanto dura la vida. Os deseo mucha suerte en este camino que se inicia ahora. Graduades, graduats, ara sí, enhorabona. Els darrers dos anys no han estat fàcils, però ho heu aconseguit. Tota la sort del món en la nova etapa. Benvinguts a la família dels alumni UPF i recordeu que aquesta sempre serà casa vostra. Si us plau, torneu-hi sovint. Fins aviat. Bé, ara ja sí que l'acte s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra agraeix la vostra assistència, molt especialment la de vosaltres, els protagonistes, els graduats i graduades de les promocions 2020 i 2021. I ens acomiadem també dels familiars i amics, dels que heu vingut al campus i dels que ens heu seguit a través de les xarxes socials o des de casa. Acabarem l'acte, com no podia ser d'una altra manera, amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF dirigit per Aida Vera. Quan acabi l'himne, graduats i graduades, aneu al pati de Jaume I, on us retrobareu amb els familiars i amics i on esteu convidats a una copa de cava, ara que és hora del vermut, per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra. Ara sí que som al final. Bon dia a tothom. Fins la propera. I gaudeamus igitur.